La 19a edició del Certamen Nacional Infantil i Juvenil de Lectura en Veu Alta ha celebrat aquest dijous la semifinal de l'Alt Urgell, que ha escollit els millors alumnes per participar a la final de la província de Lleida. L'alumnat ha preparat la lectura d'un llibre escollit per l'organització, diferent per a cadascuna de les 5 categories en les que s'han dividit els participants. Cada centre ha preparat la lectura des de, suposo, a partir de novembre o així. Les han treballat i 5 dies abans del concurs sí que hem enviat una selecció dels fragments del llibre, però el llibre l'han treballat totes les escoles sencer, els alumnes se l'han llegit sencer, saben de què va, i s'ha acotat una miqueta les lectures que avui llegiran aquí per sorteig. De cada llibre se n'ha escollit 10 fragments i aquests s'han sortejat entre l'alumnat. L'activitat ha recuperat enguany la presencialitat després de la pandèmia i ha comptat amb la participació de 13 centres educatius de la comarca. Participen tots els centres de la comarca o la majoria dels centres de la comarca. És una activitat per incentivar la lectura, per gaudir de la lectura, per gaudir de la lectura i de l'escolta, no? De saber escoltar també i passar-ho bé escoltant i llegint. La proposta és un projecte de la Fundació Enciclopèdia Catalana i el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya.